Benvinguts un dia més, divendres. Des d'aquí tornem a obrir les tertúlies de proximitat d'Olot Televisió i, com ja sabeu, els divendres ho fem buscant la mirada a l'actualitat des de la política de proximitat i, per tant, per això avui saludem en Jaume Mir del PSC d'Olot. Benvingut, Jaume. Gràcies, bon dia. Bon dia a l'Aila Elgamuchi d'Esquerra per Catalunya d'Olot. Benvinguda. Hola, gràcies. Moltes gràcies a tots dos per acompanyar-nos. Fem repàs a les portades dels diaris d'avui per situar-nos en l'actualitat de les últimes hores que després comentarem amb els nostres col·laboradors. Avui la portada de La Vanguardia obre de fet amb el que és el tema d'actualitat a nivell internacional de les últimes hores i també la imatge, com veureu a la resta de les portades dels diaris, en referència a la crisi entre Rússia i l'OTAN davant d'aquesta guerra imminent entre Ucraïna i Rússia. Els Estats Units i Europa es conjuren de fet per evitar la guerra. Espanya, recordem, participa en aquesta operació militar de l'OTAN davant de Rússia, de moment amb l'enviament de dos vaixells al Mar Negre en aquesta operació dissuasòria. La imatge, que aquesta la trobareu en diferents diaris, un parc de vehicles militars russos, una imatge de satèl·lit d'una ciutat a 300 quilòmetres de la frontera d'Ucraïna, amb centenars de vehicles, com veieu, preparats davant una possible declaració de guerra. De fet, és la mateixa fotografia amb la que obre avui la portada El País, que titula Estats Units i Europa tanquen files davant l'amenaça de Rússia. Màxima atenció avui davant la reunió que mantindran a Suïssa Blinken, secretari d'Estat dels Estats Units, i també Lavrov, actual ministre d'Exteriors rus, per reblar aquestes negociacions. El periòdico avui parla encara de la situació a les escoles. Els pares demanen ajudes per conciliar davant la Covid, diu aquest diari en el seu titular principal, fent referència que sindicats, famílies i escoles demanen plans després de 12 dies de confusió, diuen, en la gestió dels contagis. A la fotografia, avui, en referència al titular esportiu de les últimes hores, podem dir la derrota del Barça ahir davant l'Atlètic de Bilbao, un Barça mediocre, diu el periòdico. Adéu també a la Copa del Rei, aquesta derrota 2-3 que va patir el Barça a Sant Mamés. El diari Ara, la fotografia és, de fet, la mateixa que ja trobàvem al País i a La Vanguardia, aquesta imatge aèria de les tropes russes a la frontera amb Ucraïna. I l'altre titular del diari Ara d'avui és aquesta decisió del Suprem, que tomba els recursos de la triple dreta contra els indults. La sala tercera de l'alt tribunal afirma que PP, Ciutadans i Vox no estan legitimats per impugnar els indults. Tot això mentre la Junta Electoral Central, com sabeu, ha decidit retirar l'escó al diputat de la CUP, Pau Juvillà, amb la sentència encara no ferma sobre la seva inhabilitació per haver mantingut els llaços grocs al seu despatx quan era regidor a Lleida. El Punt Avui també parla de les escoles. L'escola no es tanca, diu aquest diari. De fet, explica que el govern manté l'aposta de mantenir les escoles obertes, malgrat, diu, que estan a prop del col·lapse. De fet, el nou rècord de contagis de les últimes hores ajorna de moment el pic de la sisena onada. Fotografia també pel titular esportiu de la jornada. El Barça cau a Sant Mamés i queda eliminat. Resultat, recordem-ho, 2-3 en contra del Barça. Doncs avui, com heu vist als diaris, també hem de parlar de la situació a les escoles. Hi ha preocupació per com s'han gestionat en els últims dies aquests milers de contagis, gairebé 100.000 menors confinats als centres educatius de tot Catalunya. També una situació que afecta, evidentment, a les famílies i als docents de la Garrotxa, com hem pogut comprovar en les últimes hores. Penseu que totes aquestes dificultats han estat sobrevingudes o que es podia preveure, o que estem davant d'una situació que realment es torna a repetir perquè una pandèmia és això? Bé, segurament tot no es pot preveure, no? Perquè aquesta pandèmia el que té és que evoluciona molt ràpidament i de maneres molt diverses, no? El que sí que és veritat és que les escoles, a veure, el que necessiten és estabilitat, però el complicat és gestionar un curs com per haver de canviar de sistema de funcionament, doncs, dia a dia, eh? Però en aquest sentit jo crec que el govern sí que va preveure, passa que se li ha desbordat perquè els contagis han estat molt per sobre dels que s'havien previst. Això és un problema, evidentment, per a les famílies, eh? Llegim els titulars que demanen ajudes, clar, això de conciliar la vida laboral amb els nens a casa és complicat. Per tant, perdó, en aquest sentit jo crec que
s'haurien de buscar solucions per ajudar les famílies, almenys per poder, doncs, en aquests períodes complicats, de poder compaginar una cosa i l'altra. Clar, és fàcil, no?, de dir que hauríem de trobar solucions, no?, i s'havia d'haver previst, no?, a vegades sense comentaris, no?, al carrer, a l'escola, però després penses, és que clar, això no ho hem viscut mai, tampoc sabem, o sigui, ells tampoc en saben, no?, estem fent les coses sobre la marxa, el més bonament que se sap, llavors sí, volem que hi hagin solucions, però què proposem també, no? I com ho fem, eh? I com a mare, ho dic també, perquè és com molt, que és com una bogeria, eh? Estàs com molt pendent de, ai, ara el confinen, ai, ara no, ara ho hem de fer telemàtic, ara... I el que estan vivint els docents, eh? El que estan vivint les escoles, tant de bo, no? Això que deia Jaume, aquesta estabilitat, l'escola necessita aquesta estabilitat, les famílies la necessitem, els nens la necessiten també. Però bueno, estem vivint una situació extraordinària i penso que també hem d'estar a l'alçada d'aquesta situació, eh? També des de les famílies, des de l'escola, i llavors entre totes i tots, doncs, sobreviure al que estem vivint, no? I ara mateix realment una situació inestable per tothom i en tots els àmbits, un d'ells l'escola. Llegíem el titular del Punt Avui, per exemple, escoles obertes. Penseu que ha de ser així, que no és una opció que es puguin tancar les escoles malgrat que estàvem esperant aquest doblegament de la corba que encara no arriba i continuem avançant cap al pic? Clar, no m'agrada la idea de dir tanquem les escoles, però és que si hem d'arribar a aquest punt, perquè a vegades si mantenim, no sé, jo penso, si mantenim les escoles obertes, però això ho anem allargant, doncs potser no és el que necessitem. Potser a vegades doncs, és allò que quan et comences a sentir malament, no? Si tu surts i treballes i segueixes fent vida normal, s'allargarà molt la teva malaltia. I si et quedes a casa i fas la baixa i estàs uns dies fent repòs, doncs et posaràs bé de seguida. Doncs jo penso que és una mica el mateix, que si cal tancar, doncs potser és la solució. Que és un rotllo per tothom, eh? Perquè és conciliació familiar i són moltes coses. De fet, era una de les coses que es volia evitar quan es parlava de si el 10 de gener s'havia de tornar a l'escola. Fins i tot els experts sanitaris deien que les escoles és l'últim que s'ha de tancar. Jo també ho crec, eh? Passa que jo diria escoles obertes, però en condicions, perquè que no pot ser tenir escoles obertes a qualsevol preu. Si les escoles poden tenir els professionals necessaris i poden atendre els alumnes que tenen amb les condicions que cal, escoles obertes. Ara, si ens trobem en una situació en què hi ha molta baixa de professorat, com alguna notícia havia sortit no fa gaire en les concertades, que s'estaven plantejant doncs, de cridar alumnes de magisteri perquè no trobaven substituts i no podem donar als nois i noies que tenim en els centres doncs, el que cal, l'educació que cal, l'ensenyament que requereix, jo crec que s'ha de plantejar altres mesures. Ara, finalment, els de secundària podran cobrir aquestes baixes que hi ha també a l'escola concertada i a les escoles cristianes, que eren les que es plantejaven aquesta possibilitat, clar, i això amb les conseqüències emocionals que té també, tant pels mestres com pels nens, com per les famílies. Penseu que pot estar en risc en aquests moments el dret a l'educació, que tant es reivindica com a necessari, com a intocable? Jo penso que tant com en risc no, perquè tenim una xarxa d'educadors, educadores, d'escoles i de centres molt, molt potent. I per tant, de la mateixa manera que des de sanitat s'han fet mans i mànigues per atendre la població en tema sanitari, jo crec que des de les escoles passarà exactament el mateix. Ara se'n veurà ressentit, jo crec, que en aquesta generació que ha patit aquests 2 anys de Covid, jo crec que al final, d'alguna manera, en veurem també hi ha algun efecte que s'assegurà en el futur. Jo també penso que potser més, eh? Jo estic molt preocupada per les conseqüències que derivaran de... en general, de tota la pandèmia, no només a nivell d'escola, sí, exacte. I penso que sí que hi haurà unes conseqüències que encara no que comencem a veure, en els petits, que, sobretot, però que encara, malauradament, les veurem més endavant. Molt bé, doncs anem a la plana política, podríem dir avui judicial, perquè són notícia precisament dues decisions en aquest sentit. La primera, el rebuig del Tribunal Suprem als recursos als indults, als líders independentistes. Es considera que les persones, en aquest cas representants, tres representants de la dreta espanyola, no tenien la legitimitat per presentar aquests indults.
efectivament confiàveu que això no tingués més recorregut i que efectivament de moment no hagin de tornar a la presó els polítics i líders independentistes? Bueno, tant com estan les coses, confiant que no tingués continuïtat. De moment és una bona notícia, per tant, per vosaltres. De moment és una bona notícia, evidentment, sí, però sí que hi havia un punt de dir, ostres, no crec que pugui tenir viabilitat això, no? Però sí que hi havia un punt de por, no? De dir, ostres, encara tornarem a anar enrere, no? Bueno, suposo que el resultat és una mica el que, no el que esperava, sinó el que desitjava una mica la gent, un mínim, com a mínim, això. Jaume. Sí, no, jo sí que tenia confiança, Penso que, a veure, l'índole és una mesura que pot optar o pot fer servir un govern, que és el govern que actualment està governant Espanya, i jo crec que des de la Fiscalia es van fer els passos necessaris perquè això no prosperés. Evidentment, hi ha partits polítics que continuen utilitzant encara el conflicte per guanyar vots, i per tant, bueno, és una situació que fins que no es normalitzem una mica, doncs s'irà produint. Jo crec que aquí, també la sentència, cal llegir-la, no s'ha entrat en el fons de si l'índol podia ser o no podia ser, sinó simplement s'ha dit que les persones que l'han presentat doncs no tenien legitimitat en aquesta situació, no? I per tant que no s'entrava ni tan sols a discutir. A valorar-ho. A valorar-ho. Vull dir que no. De fet, davant de les reaccions dels diferents líders independentistes, les persones que corrien el risc de tornar a la presó en aquest cas han recordat però que la seva llibertat de moment és vigilada i sobretot que aquests indults són reversibles. Per tant, aquesta situació segurament encara no s'ha acabat perquè encara tenen una possibilitat de presentar un altre recurs, no? Sí, sí, encara no ha acabat aquí. I a més, és que jo ara potser entraríem dintre d'un altre debat, però és que jo mai he vist l'índult com a solució. Sempre he pensat que l'amnistia és el camí, no? Seria el mínim el que hauria de ser, no? Però, bueno, al final és... Si l'índult és la manera de mitigar una mica, no?, tot el que han passat aquestes persones, no?, gairebé 4 anys a la presó, doncs benvingut sigui, i ara això sí, no?, que pot canviar, com diuen ells, en qualsevol moment la situació. Jaume. Sí, no, d'acord, vull dir que l'índult és la no s'ha acabat això, hi ha aquesta sensació de que tot és revocable, encara amb els indults? Bueno, jo crec que menys, no? Jo crec que la sensació de que això pugui tirar enrere és molt menor que la que hi havia fa un any enrere. Però bueno, sí que la dreta espanyola s'encarrega de recordar, jo crec, en les persones que estan en aquests moments en aquesta situació, doncs que tenen la llibertat vigilada, que han de vigilar doncs el que fan, etcètera, etcètera. Però això és més una estratègia política, jo crec, que no pas una situació jurídica que pugui revertir la situació actual. Un altre pas que sí que s'esperava, i encara en l'àmbit judicial, la Junta Electoral Central diu que cal retirar l'escó al diputat de la CUP, Pau Juvillà, inhabilitat, recordem, per no haver retirat els llaços grocs del seu despatx quan era regidor a la Paeria de Lleida. Tot i que la sentència encara no és ferma, això és el que diu la llei de la Junta Electoral, de moment... Qui s'ha pronunciat és la presidenta Laura Borràs, que diu que protegirà els drets dels diputats. Penseu que, havent-hi el precedent de Torra, és difícil que pugui mantenir l'escó el diputat de la CUP? Bueno, ens trobem, jo crec que és una partida més del mateix joc, no? Això del que estàvem parlant abans. Vull dir que torna a ser una vegada més una demanda d'uns partits polítics determinats del Parlament de Catalunya per intentar doncs treure rèdit polític de tot això. Jo crec que aquí hi ha dos fets. Hi ha un fet que és la part jurídica, que com tu deies, amb l'antecedent de Torra i tot plegat, jo crec que la Junta Electoral no té gaire marge de maniobra per fer altra cosa que el que ha fet, jurídicament parlant, que tampoc soc jurista, però pel que he llegit sembla que això va per aquí. I l'altre és el fet de tornar a posar aquesta situació sobre la taula quan això ja estava superat, diguem-ne. Jo ara no entraré en els fets d'aquest senyor, del tipus de desobediència que va fer, etcètera, etcètera. Però recordem que fa 5 dies en el Parlament es va votar per pràcticament tots els partits, des d'Esquerra, Junts, PSC, Comuns, doncs que això doncs, havia de mantenir l'escó d'aquest diputat i que, per tant,
tranquil·litat i que havien d'anar endavant. I a partir d'aquí, doncs, les demandes ens han portat a un altre lloc. Per tant, la part jurídica jo crec que serà complicat que no hi hagi la inhabilitació en aquest sentit, en aquest moment. No, és que sembla que no hagi de tenir aturada, no? Tot això és com una vegada i una altra, no? Vulneració de drets i de llibertats, no? Jo penso, resumint, el que hauria de ser és que el Parlament s'hauria de fer costat, jo penso que fins que no hi hagi almenys una sentència ferma, i llavors, una mica el que deien els copaires, no? Que què és el que preval ara, no? El que es va decidir al govern, no? Que és el que va decidir la Generalitat, diguéssim, o el que diu la Junta, no? Uh-huh. I penso que això és el que s'hauria de tenir en compte ara, no? Però al final, en aquest moment, el paper del president del Parlament és clau. Recordem quan va ser Roger Torrent qui es va veure obligat per les conseqüències que podia tenir a retirar-li l'escó a Quim Torra. Penseu que acabarem veient el mateix en el cas de Laura Borràs? Ostres, és difícil de dir, és difícil de dir, però és probable, no? Perquè al final la pressió i la responsabilitat, no? Que recau, no? Sobre una persona, no? I que has de decidir el què. Jo penso que és possible, que sí, que puguem acabar veient el mateix. Sí, jo també ho penso, A més, jo penso que, a veure, tots els cadascú tenim la nostra opinió, jo també coincideixo amb la Laila, doncs que això seria un fet que s'hauria d'esperar, doncs, que hi hagués una sentència en ferm abans de fer tot això, Però també hem de veure que el Parlament, les persones que estan allà, doncs, també estan sotmesos a les lleis i a les normatives que tenim tant catalanes com estatals, i per tant es fa molt complicat pensar que un servidor públic, doncs, pugui d'alguna manera, encara que no ens agradi, doncs, anar en contra d'aquestes lleis. El que s'ha de fer en tot cas des d'un Parlament és aquelles lleis que no ens agraden, doncs intentar canviar-les, Però anar en contra jo ho veig complicat. Ara que deies això de canviar les lleis que no ens agraden, la polèmica de la setmana la traiem per acabar aquesta primera part de la tertúlia. Avui també llegim els diaris que, de fet, serien finalment una seixantena les llicències d'edat que s'haurien concedit des de que es va aprovar el 2008 aquesta mesura que permet, recordem, ja ho hem anat explicant aquests dies, que persones, treballadors del Parlament, en aquest cas, a partir dels 60 anys, puguin seguir cobrant íntegrament, pràcticament, el seu sou sense haver d'anar treballant. Què en penseu en aquest cas vosaltres, que també ocupeu des del món municipal un càrrec polític? Jo ho trobo terrible, o sigui, sempre, és que, sempre ho he pensat i sempre ho penso. Les persones han de rebre una retribució econòmica quan desenvolupen una tasca, un cop no la desenvolupen, i que correspongui, no?, en proporció al que està fent. I un cop no l'estigui desenvolupant, és que ho trobo surrealista, no? Em sorprèn, fins i tot, no?, que estigui passant això. Jaume. Sí, evidentment, sorprèn, però a vegades això són els titulars i en el fons de la qüestió segurament si tinguéssim tota la informació i totes les dades, doncs es podria analitzar amb més detall, no? Evidentment, això de treballar sense... cobrar sense treballar, bueno, estaria bé si ho poguéssim fer tots, no? Està clar que no. Però que només sigui privilegi d'alguns, doncs no és una bona manera, Jo crec que això s'emmarcava, no sé, jo vaig veure en Benach, que era el president del Parlament. El 2008 es va aprovar, el 2008, en aquells moments, en aquell moment era el president del Parlament. Que intentava justificar una mica tot plegat, no? De dir, bueno, en el context, en tal i qual, no sé què, no? I això ho emmarcava a dintre d'una jubilació anticipada, no? No era ben bé un sou sense treballar, sinó que els prejubilaven. I per poder-ho fer, doncs, els donaven uns sous que anaven, déu-n'hi-do, no? Des de, penso, 4.000 euros fins a 10.000 euros al mes, no? Per no treballar. Jo crec alguns que això... Alguns d'ells, 10.000 euros. No s'havia d'haver fet d'aquesta manera, i en els anys també s'havia d'haver revisat, perquè estem parlant de fa més de 20 anys, això, no? Que ha estat perdurant en el Parlament aquesta situació sense que ningú o no se n'enterés, que és difícil que no se n'enterin, sinó que hi posés remei. Per tant, jo crec que és bastant lamentable. Clar, a més, quan estan, no? A més, actualment, amb tota la crisi sanitària i tot plegat, hi ha famílies que ho estan passant realment malament, que no arriben a final de mes. Ostres, és que segueixo dient que no tinc paraules per poder descriure-ho. I durant tota aquesta setmana hi ha hagut la sensació de que hi havia una
part fins i tot d'aquesta classe política que no sabia que hi havia tota aquesta polèmica, però a mesura que van passant els dies es va aixecant aquesta manta que d'alguna manera, no sé si esteu d'acord, tots aguanten una mica o tots cobreixen aquestes, sí, bueno, aquestes situacions, sí, igual que passa amb les dietes, eh? Un tema també molt discutit. Durant 20 anys això ha estat passant, vull dir que d'alguna manera tots en els són grups parlamentaris en són partíceps, no? D'alguna manera. Jo crec que en Benach deia, diu, això ho vam aprovar per unanimitat en la mesa del Parlament, i els únics que van votar en contra eren Ciutadans, que Ciutadans en aquell moment era una força política pràcticament menor, no? Tenia 2 o 3 diputats, per tant, evidentment, tots estem implicats en aquesta situació. Sí, sí, no, estic d'acord amb el que diu en Jaume, no? I això és com totes les lleis i normes i a nivell mundial, quan en beneficio, o sigui, les lleis masclistes, no? Allò que és més patriarcal, doncs els homes, dic en general, votem-hi a favor, això, perquè ens afavoreix, no? Sempre allà on és el privilegi, no? I en aquest sentit, doncs, clar, per què hi votaria en contra i perquè no ha de ser així, si en surto beneficiat, no? D'alguna manera, bueno. De fet, segurament la pressió d'aquests dies ha fet que el Parlament rectifiqui i finalment aprovi canviar aquesta mesura, però tot i així encara hi ha un grup de persones, en aquest cas una trentena, que seguiran beneficiant-se d'aquestes llicències per edat. Segur que en seguirem parlant, fem una pausa, però, aquesta primera part de la tertúlia. De seguida tornem amb en Jaume Amir i la Laila Elgamuchi. A la tornada, Olot, política municipal, i a més, amb el bagatge del ple municipal que just es va celebrar aquí ahir al vespre telemàticament de l'Ajuntament d'Olot. Fins ara. Tornem a la tertúlia, seguim el fil de l'actualitat, ara municipal. Avui sabeu que estem comentant des d'aquí les notícies de la setmana a nivell polític amb en Jaume Mir del PSC d'Olot i la Laila Elgamuchi d'Esquerra Republicana per Catalunya d'Olot. I ara us faig una pregunta que segurament ressonarà en les properes setmanes també a tota la comarca i potser més enllà. Olot pot tornar a tenir tren? Perquè, de fet, aquest divendres es presenta una proposta, una plataforma ciutadana que vol defensar la viabilitat d'aquest projecte. Creieu que tornarem a veure, de fet, algun dia Olot connectat amb el ferrocarril? O és com un gran somni, això? Laila. Bueno, ens agradaria, eh? No que ens agradaria, sí, que ens agradaria molt. Però jo crec que hem de passar molts anys, eh? Perquè és una inversió molt gran. Però bueno, jo no descartaria res, vull dir, si hi ha una posició ciutadana a favor de l'utilització del tren, pensem que el tren és un sistema molt més sostenible que no pas el cotxe. Eh? Si ara ens mirem, no sé si anem a Girona per la carretera actual, doncs el volum de vehicles que circulen per allà és realment important. Per tant, si econòmicament fos rendible i això substituís per de circulació, doncs no descartar-ho ara. És un projecte, jo crec, molt a llarg termini. Eh? Els que sou joves, potser si ho veureu. jo és que quan ho vaig veure, vaig pensar... Primer va ser com, no? Penses, en sèrio, ho veus com molt difícil, eh? Sí. Després vaig pensar, per què ha sorgit això, no? O sigui, de sobte, no? Hi ha persones que diuen, escolta, necessitem això. Vull dir que quan sorgeix una petició és perquè hi ha una necessitat darrere, no? Llavors, clar, llavors et planteges de dir, admires la ciutat, no? I veus la poca comunicació que té, eh? Perquè els joves puguin anar, doncs, a Girona, per aquesta mobilitat que tenen molt poques opcions i sostenibles, vull dir que també això, no? Aquesta part. I penses, doncs, bueno, a veure, al final que els governs es deuen a la seva ciutadania. Llavors, si hi ha necessitats ciutadanes, doncs, per què no? No? I llavors, quan comences a dir per què no, és quan llavors et diu... comences a pensar, no? Doncs, sí, inversió, aquesta és una inversió molt gran, ha de tenir una viabilitat, totes aquestes coses, però per tot és voluntat política.
Vull dir que a partir d'aquí... Ara, la voluntat ciutadana, almenys per una part de la ciutadania, els que formen part d'aquesta associació, hi és. Ahir, de fet, les persones que teníem assegudes als vostres llocs ens deien que els hi faria il·lusió com a ciutadans veure aquest projecte realitzat. Quina resposta política espereu? Jo no sé, avui, aquesta tarda, hi ha la presentació oficial. No sé quin cas o quina atenció hi posaran, en aquest cas... els polítics ja no de la comarca, sinó segurament de més enllà, que és on s'han de prendre les decisions. Jo espero i desitjo que s'ho agafin amb carinyo i amb cura, això sí. Després no em puc imaginar, així, no? Sí. Després no em puc imaginar el què, realment, i tant de bo, perquè a mi també em faria il·lusió tenir un tren a la ciutat d'Olot, però... Bueno, ja et dic, com a màxim crec que el que podem esperar és això, que s'ho puguin agafar amb carinyo, amb cura i donar-hi quatre voltes, no? Igual que fa molts anys que esperem la variant, potser d'aquí uns anys estarem parlant de l'espera del tren. Sí, una mica això, jo crec que la voluntat política hi serà, perquè els polítics no deixen de ser ciutadans, no? Vull dir que jo crec que a tothom li faria il·lusió veure aquest projecte engegar-se i realitzar-se. Ara una altra cosa és... les prioritats polítiques, no? La variant segurament n'és una, perquè fa molts anys que la demanem i costa molt, no? I té un pressupost molt, molt inferior al que seria la construcció del tren, no? Jo crec que l'oportunitat ara del col·lectiu que està movent això, doncs, va a l'entorn dels fons dels Next Generation, no? Que sembla que hi haurà molts diners que vindran d'Europa i intenten, jo suposo, desviar una part d'aquests recursos doncs cap aquí. O estudiar aquesta, sí, a nivell aquest projecte. De prioritats, després el Parlament doncs serà qui decidirà de què en fa d'aquests diners, que suposo que de prioritats n'hi deu haver moltes, i en fa poc aquesta no serà una d'immediat. I com penseu que influeix que això surti, com deies ara, d'una voluntat ciutadana i d'una possible necessitat? Perquè, evidentment... com a comarca i ja com a demarcació fins i tot, perquè aquest tren connectaria tres comarques, la Garrotxa, el Pla de l'Estany i el Gironès, passant per Besalú, per Serinyà. Això com influeix que pugui sortir de la voluntat ciutadana, això? Pot ser un element de pressió o al revés? Jo penso que sí, com tots els temes i totes les necessitats que han anat sorgint a nivell de ciutat, perquè la perseverància i la insistència, no? I aquesta pressió que es fa des de baix, al final és el que arriba, no? Quan és una necessitat, no? del poble, llavors no queda més remei que llavors estudiar-ho, de dir, d'acord... ens ho mirarem. Ens ho mirem, doncs, però jo penso que això, que ho han de lluitar-ho i que ho hem de lluitar tots els que puguem creure-hi i veure què passa. Molt bé. Sí, jo penso que sí, no? Els ciutadans s'aconsegueixen moltes coses, no? A més, en un moment que cada cop és més difícil mobilitzar Estem en un moment en què és molt difícil mobilitzar la ciutadania. I tant. Però, bueno, déu-n'hi-do, no?, el que hem estat mobilitzats els últims anys, no? I jo penso que també és un deure a la ciutadania, no?, fer arribar als nostres governants aquelles situacions en què poden millorar la nostra vida, no? Jo crec que per Olot això és un tema important, perquè aquí, tradicionalment, Olot és una zona poc comunicada, no? Sí que s'han fet avenços importants per carretera, però anar a Girona actualment encara és com una odissea, allò, no? Tenim una autovia, després ens trobem amb sis rotondes, després, no? És molt complicat amb cotxe, és molt complicat amb transport públic, que només tenim... autocar. Jo crec que el tren seria una opció fabulosa, no?, per fer aquesta comunicació. Pensem que la gent de la nostra ciutat, i sobretot els joves, tots van estudiar a Girona, pràcticament, no? I, per tant, aquest enllaç amb la universitat, doncs, seria un element molt important per la ciutat. Veurem, digues-ho. Pensava, quan has dit els joves, no pensava en el grup de WhatsApp de família, i quan hem rebut la notícia, no?, que envia un membre de família en el grup, la reacció dels joves. Fantàstic, no? Sí, perquè per ells, de fet, ja era un fet, Que ja. Va ser graciós i curiós, no?, el fet de veure les reaccions d'aquests joves que d'alguna forma depenen molt de si els portem,
de contenir. I d'unes comunicacions... Molt reduïdes. Sí. Doncs veurem a quin port arriba tot plegat. Segur que n'anirem parlant en les properes setmanes. Ara que parlàveu de mobilització ciutadana, de pressió, hem de parlar avui de la plataforma No és un vial, és un carrer, perquè fem aquest últim bloc de repàs del ple. Ahir aquesta plataforma va presentar una moció que es va aprovar per unanimitat. Olot camina, demana canvis en la concepció, podríem dir, de la ciutat perquè sigui més caminable, si és que aquesta paraula es troba en algun diccionari. En què espereu com a partits de l'oposició, en aquest cas d'Esquerra, del PSC, després de l'aprovació d'aquesta moció, que es tradueixi aquest compromís de tot el plenari? Jo espero que realment una mica ho demanaven, que concretessin, que ells tenien idees per o sigui, podien aportar, per tant, ja d'entrada, si no en tenim nosaltres, doncs ja les tenen ells. I sobretot van aportar dades fins i tot de que fa molts anys que com a ajuntament estem adherits a aquest tipus de programa i llavors, és això, no? Una mica el que deia en Jaume, a vegades són prioritats, no prioritzes i potser ara sí que hi ha aquesta necessitat, tornem a el mateix, a les necessitats que tenim. Una mica em quedo amb el missatge de la Duaita, no? que de la plataforma, no? que va transmetre, i és que nosaltres hem de ser una mica l'exemple, no? Va dir una cosa així de que comencem a caminar i la ciutadania ja vindrà darrere, no? I una mica penso que és això, que fins que no ens ho agafem en sèrio, nosaltres també, i realment ens ho agafem com una necessitat i com... I a més per salut, no només perquè no hi hagi molt de moviment en el cotxe, sinó que per salut i per moltes coses, doncs fins que no ens ho agafem en sèrio com a necessitat de ciutat, doncs no començarà. Sí, és això. Jo penso que la ciutat ja deveix un canvi de paradigma en temes de mobilitat. Vull dir que ja fa molts anys que el tipus de mobilitat que tenim no és sostenible. Vull dir que... Tothom sabem que agafem el cotxe doncs, per anar a tot arreu i que ens enfadem perquè no trobem aparcament, i etcètera, no? Per tant, per això tots els grups van votar a favor d'aquesta moció. El tema està, no? El que deies tu, Paula, no? com avançarà això? Què ens concreta, no? Que serà el que podrem veure en els propers mesos o els propers anys. Jo crec que està bé la moció, ho vam dir en el ple, ho trobem incomplert, quan parlem anar a peu està bé, però també hauríem de parlar de potenciar l'ús de la bicicleta, hauríem de parlar del transport públic, que tenim un transport públic Olot, jo crec que molt important, que fa unes rutes per tota la ciutat, amb uns recorreguts que pràcticament arriben a tot arreu, però que no s'utilitza, i que la gent no s'acostuma a fer-lo servir, no? Per tant, jo crec que aquí hi ha d'haver un canvi cultural, també, no? Allò de fer pedagogia de l'ús del transport públic i d'aquests altres mitjans de transport, tant la bicicleta com el anar a peu, Exacte. Però això també requereix preparar la ciutat per poder-ho fer, Vull dir, anar a peu, la gent s'acostuma a anar a peu quan té... itineraris que conviden a anar a peu, No, tu no t'agrada anar a peu quan vas amb una vorera que quan ets dos pràcticament no pots passar, o quan no tens arbres i a l'estiu doncs et toca el sol al mig del cap, Per tant, Olot encara en aquest sentit té moltes mancances, Per tant, hem d'acompanyar això amb altres. Clar, però és curiós que tingui aquestes mancances quan és una ciutat que ho dèiem ahir, em sembla que tots els grups, de que és fàcilment caminable, o sigui... Només és ben senzill el que caldria fer, poder sentar-se i marcar aquests itineraris, no? Hi ha gent que no coneix determinats camins, l'existència de determinats bicicarrils, no? Una mica fer, com deia algú, no recordo qui, no? De que això és com quan vas a Barcelona i vas a veure on te passen els trens, els autobús, una mica seguir això, els itineraris i jo crec que a peu encara seria com més fàcil, no? Clarament un canvi cultural. Penseu que efectivament ha de canviar molt Olot perquè sigui caminable i segura en aquest aspecte, com comentàveu ara? És que bé ens adaptem... Possiblement són petits canvis. Sí, bé ens adaptem a altres ciutats, no? Quan estem en altres ciutats que funcionen així, bé ens adaptem ràpid i ens agrada, no? Fins i tot, però és com que Olot, com que no hi és, doncs, és la nostra excusa, no? Jo visc a la Vall d'en Bas, doncs la meva excusa és que visc a la Vall d'en Bas i per això vinc en cotxe, però ostres, si tingués una manera de... Llavors no tens excusa, no?
Llavors, de no arribar-hi amb el cotxe privat, et refereixes? Sí, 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 de no arribar-hi, no? De dir, ostres, doncs puc agafar això, no? Els horaris que hi ha, perquè esclar, si has de dependre d'un autobús i d'un horari i tot el que... El que també deixa aquesta és una altra cosa, la forma de vida que tenim, no? Els nens fan extraescolars, a Olot, aquest fa una hora, has de recollir l'altre, això també déu-n'hi-do, no? Però sí que jo veig que tenim molt, molt poca... o sigui, és un model de ciutat en quant a mobilitat que no s'adapta al segle XXI, no? Mm-hmm. Ja, home. Jo penso que Olot sí, és una ciutat caminable, vull dir que no... Sí. Amb petits ajustaments, amb arranjament de voreres, i això doncs és caminable. Altra cosa és que convidi a caminar a la ciutat, eh? Són coses diferents, jo crec. Per convidar a caminar doncs, necessites això, itineraris doncs, que tu puguis passar per la natura, que no estiguis al mig del cotxe, que tinguis trajectes de pas agradable, no? I que la gent doncs, diu, ostres, en comptes d'agafar el cotxe, em ve de gust anar al passeig de Barcelona i passar per sota dels plàtans i fer-la en aquest sentit doncs, més agraïda per caminar. Jo crec que això sí que és una transformació important, eh? Aquí hi ha feina a fer, però bueno, tot és fer un pla i començar, no? A partir d'aquí doncs, ja la gent s'hi era acostumat, suposo. I a camí veurem cap on va. De fet, ahir un dels punts també de discussió del ple va ser les al·legacions al voltant del projecte, de la cessió de l'edifici de la Providència a la Fageda. De fet, ni Esquerra ni el PSC que ens acompanyeu avui ho veieu clar i vau presentar observacions. Per què? A veure, no, sí que ho veiem clar. Veiem clar el projecte. El que no veiem clar, alguns aspectes de com es desenvolupa aquest projecte. Veiem clar que hi ha una necessitat de que hi hagi un recurs per atendre uns joves que no encaixen en els recursos actuals que tenim a la ciutat educatius, i per tant el projecte ho veiem claríssim. I veiem aquesta molt... escola de noves oportunitats. Sí, l'escola de noves oportunitats, i veiem claríssim el paper que juga la Fageda aquí, perquè la Fageda, millor, tots la coneixem, no? Ha fet un paper importantíssim en temes educatius a la ciutat i a la comarca. Sí que hi ha alguns aspectes doncs, que nosaltres no acabàvem de veure clars, així ho vam manifestar en el ple d'ahir, no? De fet, el ple d'ahir no anava de l'Escola Noves Oportunitats, anava de la cessió de l'espai on des de la Fundació hi faran les obres doncs, per fer la construcció d'aquest edifici, per crear aquesta escola. No? Nosaltres vam fer una al·legació només en aquesta sessió, que era que enteníem que la propietat doncs, passés a ser la Fundació, perquè serà qui farà les obres i qui farà el desemborsament dels diners doncs, per adequar aquest espai. Però nosaltres demanàvem, tal com es va fer en el CACES, que de fet ho va fer la mateixa Fundació, que una part de l'edifici, una part de l'ús de l'edifici, fos municipal. Teniu, si hi ha, no sé, dues aules, doncs que des del municipi doncs, se'n pugui fer ús, perquè a vegades sorgeixen actuacions que cal fer també en aquesta mateixa línia, en atenció als joves, en la seva educació, etcètera, etcètera, doncs que l'Ajuntament pogués en aquest mateix edifici disposar d'un espai doncs, per fer-ne ús, per marcar les polítiques educatives que cregués oportunes d'anar allà. Ens sembla que l'administració pública no es pot desentendre de l'educació d'aquests joves, són joves sobretot amb moltes complicacions, que tenen moltes dificultats de llengua sobretot moltes vegades i cal que l'administració estigui atent i participi activament, no? en aquest procés i per tant una manera és que també formi part diguem-ne, de tot el projecte de l'escola i tingui un espai on pugui desenvolupar les seves polítiques. Sí, nosaltres una mica anàvem una mica tots els grups en la mateixa sintonia, perquè el que dèiem abans, unes necessitats de ciutat doncs, i un projecte per atendre-les, doncs benvingut sigui, no? I a més això, no? O sigui, l'aval ja és la Fageda, no? Ja dius, ostres, doncs no, ja tenim una experiència. El que passa que bueno, nosaltres sí que vam fer 13 al·legacions, i algunes, doncs això, el que es van desestimar i les que consideram doncs, prou importants. I al final el que es votava tampoc era el projecte, no? Tindrem ocasions de fer, sinó la cessió de l'edifici. Llavors, bueno, crec que una mica ens vam encallant aquí i és el que...
I és el que... No, que a vegades sembla que ho votes tot en bloc, no? És com... El titular seria això, no? Que vas abstenció o vas votar en contra del, i no és el projecte contrari, eh? Nosaltres ens sembla que és una necessitat real i que bé, eh? I vull dir que ens felicitem en aquest sentit que pugui haver-hi doncs, aquest projecte que pugui doncs, atendre aquestes necessitats dels que ens estem trobant i que bueno, d'aquí uns anys, si no hi ha projectes com aquests, com s'ha de fer, no? Doncs de moment ahir es va avançar en la sessió de moment de l'edifici perquè es vagi donant forma aquest projecte, per tant segur que en tornarem a parlar, però de moment aturem aquí la tertúlia, l'Aila del Gamutxi, gràcies, Jaume Mir, gràcies i fins la propera a tots dos. A vostès, bon cap de setmana i tornem dilluns des d'aquí, ja ho saben, per fer tertúlia de proximitat puntualment, ara en horari, recordeu, a 3:15 del migdia. Fins dilluns, adéu-siau. Thank you.